Praga es troba en ple centre d'Europa, a uns 1.500 quilòmetres de Barcelona. No hi ha excusa per no venir a visitar-la, i menys quan des de l'any 2004 la República Txeca va entrar a la Unió Europea. Per arribar només cal no tenir el DNI caducat. El portes a sobre? Sí? Doncs endavant! Praga, capital de... Encara recordes amb terror aquells llistats interminables de la classe de geografia? Doncs mossega't la llengua i compta fins a 10 abans de respondre com un lloro, perquè ja ha plogut des que això no es diu Txecoslovàquia, des de 1993, per ser més exactes. Va ser aleshores quan Eslovàquia va iniciar el seu camí per solitari i Praga es va mantenir com a capital de la República Txeca. Per venir, si esculls l'avió, que sàpigues que Praga està connectada al món per més de 20 companyies internacionals. Des de Barcelona són unes 2 hores i poc més de vol, el que equivaldria a una bona migdiada. Praga és una ciutat feta amb el temps, i de la seva història sorgeixen els seus contrastos. Barris foscos, misteriosos i a 5 minuts d'ells, parcs oberts, lluminosos, músics de carrer i edificis moderns. El nucli històric, amb una superfície equivalent a 900 camps de futbol, va ser declarat Patrimoni Cultural Mundial per la UNESCO. Un avís per navegants: quan arribis a Praga, recorda canviar de moneda, perquè aquí l'euro no serveix. Si ets dels que busca fer la típica fotografia d'una ciutat per posar-la de portada de l'àlbum, us farem un favor. El Pont Carles, aixecat des de 1357 sobre el riu Moldava, comunica les dues parts de la ciutat a través de les seves 2 torres bessones. Fins al segle XIX es va anomenar simplement el Pont de Pedra. Vaja, que no es van trencar massa el cap per posar-li un nom, i es va tenir que esperar fins al 1870 perquè fos batejat amb el nom del rei que el va manar construir. Té 515 metres de llarg per 10 d'ample i sobre els pilars que el recorren s'aixequen ni més ni menys que 30 estàtues dedicades a diferents sants. Per exemple, aquest és Sant Joan Nepomucè, el que va ser el confessor de la reina. Es diu que al posar la mà sobre la figura atrau la sort de qui ho toca i fins i tot pot arribar a concedir algun desig. Un consell: eviteu recórrer el pont en plan turista despistat, ja que a part dels sants i els artistes de les caricatures, també hi ha altres tipus d'artistes que et poden deixar sense una corona en qüestió de segons. Al creuar a l'altra riba del riu, ja en el barri de Malá-Strana, podem visitar la curiosa illa de Campa. Sobre ella s'hi recolzen 4 pilars del Pont Carles i el seu nom, Campa, en llatí significa camp. I per què una illa es diu camp? Doncs perquè abans era un lloc habitat per camperols, tot i que amb el temps aquí va començar a venir la gent adinerada de la ciutat i venia a fer els seus pícnics. Es relacionaven amb veïns, posaven les estovalles a la gespa i treien el seu xoriço, de luxe això sí, i contemplaven el riu. En el barri més elevat de la ciutat es troba el Castell de Praga, tot un símbol de poder de la capital que porta en peu des del segle IX. Segons el llibre Guinness dels Rècords, és el castell més antic del món. Fa 570 metres de llarg i 128 d'ample. Aproximadament són 7 camps de futbol junts. Ara, de gespa n'hi ha menys, això sí. El recinte és tan gran que les entrades són vàlides per 3 dies i calen com a mínim 48 hores per veure-ho tot. I és que aquí dins hi ha més coses que la bossa de Mary Poppins. Trobem catedrals, basíliques, un obelisc, centenars de vidrieres històriques, les estàtues de tot. Per això farem una repassada des d'ara mateix a allò més important. You and I.
Aquesta és la Catedral de Sant Vitus, l'obra gòtica més important del món i més imponent del castell de Praga. Es va aixecar entre els segles IX i X i actualment és un dels edificis més grans de Praga. Des de l'exterior es poden observar els milers d'elements gòtics que hi té i des de l'interior hi destaquen les gegants vidrieres que permeten el pas de la llum solar. Un altre dels punts a visitar és el carrer d'Or del castell. En aquest carrer s'hi conserven les cases dels que van ser els artesans del segle IX. A dins d'elles es pot observar la cuina, les habitacions, el menjador i fins i tot els molts tallers que utilitzaven els artesans. Just a sobre d'aquestes cases del carrer d'Or hi ha un llarg passadís on s'hi mostren les armadures i les armes que s'utilitzaven. Aquesta és la Torre Fosca, la cambra de tortura i empresonament. Com pot ser? Portem 7 minuts de vídeo i encara no hem parlat de menjar. Això són els tredenyics, les típiques pastes seques, dolces amb gust de gofre, que es fan a ple foc, boníssimes. També es fan al foc les salsitxes típiques, més aviat amb gust de Frankfurt, acompanyades d'un bon remenat de patates amb una espècie de beixamel. Però el més important és el típic ànec amb salsa dolça de taronja o bé aquesta cuixa al porc feta a la brasa. Però l'hamburguesa amb patates també la fan bona. No teniu gana? Estic caminant pel carrer més estret del món. Es troba aquí a Praga. És aquest d'aquí. Hi ha un semàfor que regula el trànsit de persones i no de vehicles. El centre històric de Praga es troba a l'anomenada Ciutat Vella, que gira al voltant d'aquesta plaça. Si a Londres hi ha el Big Ben, a Praga hi ha aquest rellotge astronòmic construït a l'any 1410. Aquesta meravella va ser creada pel mestre Janus, que segons diu la llegenda, un cop el va acabar, els burgesos de l'època el van deixar sec, perquè així no pogués tornar a crear-ne cap d'igual. Això és el que passa per no llegir bé la lletra petita del contracte. Uns minuts abans de les hores en punt, gran quantitat de turistes esperen impacients al peu del rellotge per veure com les figures es mouen mentre sonen les campanes. El seu funcionament és molt senzill. La mort tira de la corda i fa sonar una campana. Per les finestres de dalt apareixen els 12 apòstols. Després, el gall daurat de sobre canta. El rellotge es troba en una torre de 70 metres, des d'on des de dalt de tot es toca una trompeta per si encara no s'ha escoltat prou bé l'hora.
Aquest és el barri de la Ciutat Nova, que tot i el nom no és tan nou com pot semblar. De fet, es va començar a construir al segle XIV i va ser reconstruït en el segle XIX. Això sí, actualment és la zona més moderna i comercial de Praga. Barbra Streisand. Barbra Streisand. En aquest barri i per tota la ciutat trobem una gran quantitat de cristalleries que venen objectes de cristall de Bohèmia, peces tallades a mà i que són fetes a la mateixa Praga. També és tradicional la fabricació de ninots de fusta i titelles. Barbra Streisand. Ens trobem a la plaça Wenceslau. Aquí antigament es venia el bestiar i és per això que les seves dimensions són tan amples. Sorprenent com un carrer a Praga pot ser tan ample, oi? Time is going by so much faster than I'm starting to regret not spending all of it with you. Now A dins d'aquest enorme edifici neorenaixentista hi ha el Narodny Museum, és a dir, el Museu Nacional. Es troba al capdamunt de la plaça Wenceslau. Fa només 120 anys que es va construir en aquest emplaçament idíl·lic i des d'aleshores és el museu més important i imponent del país.